Aquest és un tema on cal tindre molta cura amb l'argumentació, perquè jo sento dir moltes coses que són absolutament no certes. A veure, digui. Vol que n'en diga una de grossa? Sí, home, esclar. Per exemple, vostè potser va llegir l'entrevista del senyor Mas del diari Le Monde, Sí? on deia que si Catalunya estés a Alemanya no tindríem problemes, perquè a la legislació alemana hi ha una norma que diu que el dèficit fiscal dels Länders no pot ser més gran del 4,5%. El senyor Junqueras va escriure una carta a tots els eurodiputats, dient-los a la Constitució alemana hi ha una norma que diu que el dèficit dels Länders no pot ser superior al 4,5%, i en canvi Catalunya està al 8,5%. Doncs miri, ni a la Constitució alemana ni a cap norma alemana existeix aquest límit del 4,5%. Però hi ha una sentència del Tribunal Suprem alemany que ho avala, això. No, en absolut. No hi ha cap sentència, cap norma, cap article de la Constitució que digui que el dèficit dels Länders té que estar limitat al 4,5%. Escolti, i si hi és, jo li demano al senyor Junqueras i al senyor Mas que facin el favor de telefonar i dir on és. El flux monetari és un sistema que utilitzen a Austràlia, a Canadà i a Estats Units. No li sembla que és un mètode homologable amb altres països de l'àmbit internacional que ens permet tenir comparativa, no? Ara li diré una altra cosa que també la sorprendrà. Digui'm. Sempre m'ha sorprès vostè. No, però és que a mi em sorprenen les coses que es diuen. Vostè ha sentit parlar tantíssimes vegades de que hem de ser com Alemanya i publicar les balances fiscals. I hem de ser com els Estats Units i publicar les balances fiscals. I si jo li digués que Alemanya no publica les balances fiscals, que no existeixen les balances fiscals a Alemanya, que no existeixen no vol dir que no estiguin a disposició de tota la ciutadania els números de les administracions. No, vull dir que el govern federal alemà no calcula això que diem a Espanya, les balances fiscals dels Länders amb el govern federal. Perquè segurament no tenen necessitat d'estar-ne discutint, però la disposició de la informació... No em digui per què o per què no. No. O sigui, el concepte de balança fiscal, ahir el senyor Duran Lleida publicava la seva, no sé si el seu blog, amb algunes d'aquestes coses... La carta web, sí. La carta web, dient, hem de fer com Alemanya i hem de publicar cada any els balances fiscals dels territoris. Jo no estic en contra de que es faci, és més, estic completament a favor de que es faci amb tota la informació que es pugui i amb tota la seriositat que es pugui, no? Però deixi'm que digui una cosa factual, que les coses davant dels fets no caben opinions. Miri, perdoni, a Alemanya no calculen les balances fiscals. No, jo li parlava dels Estats Units, del Canadà i d'Austràlia. Tampoc. Que no els publiquen. No, que no els calculen i no els publiquen. Però... O sigui, sí, és així. Quan vostè em diu, és que hem de fer com els ells que fan servir el flux monetari. No hi ha una publicació oficial del govern canadenc que doni els balances fiscals dels estats federats. Tampoc als Estats Units una publicació oficial del govern federal americà que digui quins són els balances fiscals dels estats federats amb el govern federal. No hi és a Alemanya, tampoc. El que aquí es diu que són les balances fiscals alemanes no té res que veure amb el concepte de balança fiscal que fem servir nosaltres. Parlen del Fondo de Nivelació Territorial, que només mou 7.000 milions d'euros, i per tant no és la balança fiscal d'un Länder amb l'estat federal, i que aquí també el tenim i també sabem molt bé com funciona. Però fixi's, tothom diu, la balança fiscal com a Alemanya. El govern federal no publica les balances fiscals alemanes. En qualsevol cas, a vostè no li sap greu que es publiquin, perquè és una manera de saber com està finançat... Però no li sorprèn que tothom parli d'una cosa que no existeix? Això segurament passa en d'altres àmbits, i ara segur que algú tindria un estudi d'un dia en què es van publicar les balances a Alemanya sobre els saldos fiscals alemanys. Estaré encantadíssim de que li enviï. No, pensi que a la que vostè publica un article li contesten, perquè el professor Salamartín li va contestar de manera immediata. Però no li sembla que és realment una mica sorprenent de que tothom estigui dient coses que són tan allunyades de la realitat? Vostè m'està dient, hem de fer com allí, que ho fan d'aquesta manera. No, jo no li he parlat d'Alemanya,
Ho n'ha parlat vostè. Bueno... Escolti'm una cosa, senyor Borrell, perquè el que hem de trobar és un terreny... Per què busques tantes justificacions? Perquè no reconeix pura i simplement... Home, perquè jo faig preguntes, jo només li preguntava coses. Estan explicant coses que no són veritat. Per tant, el tema del 4,5 és molt fort, no?, que un president de la Generalitat de Catalunya vagi a la premsa internacional i digui una cosa tan concreta i tan verificable com aquesta i que no sigui veritat. Tan mal informat està el senyor Mas? Tan mal informat està el senyor Junqueras? I vostè, quan parla dels 792 milions d'euros que vostè identifica com a únic dèficit fiscal al 2009, a la pregunta que li feia Sala Martín, i que jo senzillament li trasllado, per què no va utilitzar la informació del 2010 que ja estava publicada, segons Sala Martín, des de feia 10 mesos, que hauria donat uns resultats superiors? I la pregunta que es feien aquí també era: aquests 792 milions d'euros coincidien amb un informe que havia publicat la FAES? Li trasllado la pregunta, senyor Borrell. Trasllade les calúmnies... No, li trasllado la pregunta perquè vostè ho rebati. Però ja ho vaig fer al segon article. No he llegit mai cap article de la FAES. Els únics informes que he fet servir són els de la Generalitat de Catalunya i els de CatDem. Les dades que trec són d'allí. I... Fixi's, aquesta xifra surt de l'informe de la Generalitat, no surt d'enlloc més. I jo no dic que sigui l'única xifra que es tingui que tindre en consideració. I prenem les dades de l'any 2009 perquè totes les declaracions als que fèiem referència són declaracions de l'any 2009 i perquè l'informe de la CatDem és de l'any 2009. Però no es dona compte que és una mica absurd que ens peleem per dir quin és l'any de referència. Aquest perquè interessa més. No, aquest perquè li interessa més a vostè. No, senzillament perquè les més recents sempre són més ajustades al que estem vivint, no? Sí, però l'informe de la CatDem és del 2009 i perquè totes les declaracions que feia referència són del 2009 i per el nostre article dèiem clarament que un any sol no és suficient per considerar un fenomen que canvia molt al llarg del temps i dèiem que estic aquí mirat tot el segle econòmic, perquè durant el segle, quan les coses van bé, Catalunya té un dèficit molt fort i quan les coses van malament el té molt més baix, perquè hi ha una acció compensatòria de l'Estat a través dels mecanismes de l'estat social, i ho dèiem clarament, un any no és suficient. El senyor Mas diu, el dèficit és immutable. Immutable vol dir que no canvia mai. I nosaltres dèiem, no, és que canvia cada any. I per això ho teníem que veure amb una certa perspectiva del temps. I si agafem un segle llarg, doncs segurament el dèficit neutralitzant estarà al voltant del 5, i sense neutralitzar al voltant del 3,5. La xifra del 8,5 no és en absolut representativa de la realitat de les relacions fiscals de Catalunya amb l'estat central. Abans que el senyor Montoro digués el que digui, nosaltres i uns altres professors molt respectats, com els professors Zabalza, ho han dit, o el professor Castells, que també és una persona respectada a Catalunya des del punt de vista del seu coneixement de la matèria. El mètode del flux monetari no és en absolut representatiu de la despesa que tindria que fer Catalunya per assolir per ella mateixa, com a estat independent, les despeses que amb el seu favor fa avui l'administració central de l'Estat. No és en absolut representatiu. No vol dir res. No vol dir... La diferència està de l'ordre de 5.000 milions. Calcular-ho d'una manera o calcular-ho d'una altra, hi ha una diferència del 40%. Dos mètodes que donen una diferència del 40%, un dels dos està malament. El mètode del flux econòmic que vostè considera, el flux monetari que vostè considera que no és exacte, no és fiable, segurament és més entenedor per la gent, no? No, si se'ls explica bé veran que no. Per exemple, tots els estalviadors catalans, hi ha un servei que es diu la Comissió Nacional del Mercat dels Valors que vigila el mercat financer. I el producte que fa beneficia a tots els espanyols, no? També a la gent de Barcelona. Però està a Madrid. Bueno, llavors què hem de dir? Que els ciutadans de Catalunya no es beneficien del control i la regulació del mercat financer perquè la CNMV no està a Barcelona? En canvi, a Barcelona hi ha la Comissió Nacional del Mercat de les Telecomunicacions, que vigila el mercat de les telecomunicacions. Ara ja, no sé si ho podríem dir, No em canvia l'argument. Ara hi és, mentre hi sigui. Mentre hi sigui, està a Barcelona. Però la seva feina beneficia a tota Espanya. Però com que està a Barcelona només l'han d'imputar als catalans? No li sembla una mica absurd? Sí.
Aquesta és la discussió de fons, és a dir, quines coses, perquè el Museu del Prado, que beneficia Barcelona, diguem, els catalans... Oblidi, el Museu del Prado, però jo no n'he parlat del Museu del Prado. No, home, però jo sí que n'hi parlo. És a dir, aquí podríem entrar en 40 detalls que serien tots discutibles. Però entrant amb els detalls discutibles segons com ho ha fet la Generalitat, hi ha una diferència del 40%. No ho calculo jo, ho calcula la Generalitat, que no hi posa el Museu del Prado. No em busqui el contraexemple que no hi és. Quan vostè va amb avió de Madrid a Barcelona, que sap que hi ha un radar a Cala-Motxa que guia el seu avió. El beneficia o no el beneficia a vostè, aquest radar? Claro que el beneficia. Però està a Aragó. Llavors què hem de dir? Que el radar de Cala-Motxa només beneficia els aragonesos o beneficia els viatgers del pont aeri? Aquesta seria... És que és tan evident. És tan evident que el mètode del flux monetari només té en compte... Jo no dic que no tingui la seva importància saber quina és la distribució territorial de la inversió. I, des de luego, si es fa una carretera a Catalunya, pues es fa una carretera a Catalunya i s'ha de computar a Catalunya. No es té que dividir per la població de tots els espanyols, com algun esbotxarrat diu. Ara, la despesa en defensa, que és un servei públic de caràcter general que beneficia tots els habitants d'un estat, no es pot imputar segons a on hi hagi instal·lacions militars i on no n'hi ha resulta que els habitants d'aquella part del territori no es beneficien. Quan el senyor Mas escriu un article a la premsa americana, em sembla que va ser a l'International Herald Tribune, dient Catalunya té un dèficit del 8,5%. I a continuació expliqués com el calcule. I digués, miri, el calculem d'una manera tal que la despesa pública en defensa només ens imputem aquella part que ens toca per les instal·lacions militars que hi ha a Catalunya. Vostè pensa que cap ciutadà americà diria que la despesa americana en defensa només el beneficia i si a casa seva hi ha una base militar i si no n'hi ha no el beneficia? Vostè pot imaginar que si un català va al consulat espanyol a Nova York aquell consulat no el beneficia perquè està a Nova York i no està a Barcelona? No, si ara d'exemples en trobaríem molts. Bueno, doncs sumant tots els exemples significatius, tal com ho fa la Generalitat, la diferència són 5.000 milions d'euros. Vol un altre exemple? Vostè pensa que els ordenadors de l'agència tributària que estan a Madrid no estan al servei de tots els contribuents, inclosos els catalans? Si demà fóssim independents, què tindríem que tindre una agència tributària catalana? Sí. Què tindríem que pagar pels ordenadors? En això estan, diguéssim. Vale, sap vostè quan ens costaria? De l'ordre de 700 milions d'euros. 700 milions d'euros, sí, està calculat això. Jo penso que més aviat més. Si volguéssim tindre una agència tributària com Déu mana... Bueno, si volguéssim tenir inspectors d'Hisenda que realment perseguissin el frau fiscal que no es persegueix a Espanya, potser sí que en necessitaríem més. No discutim la coma, 700 milions. Sap vostè com calcula la imputació de la despesa de l'administració tributària pel mètode del monetari? 200 milions. Perquè només calcula la part que hi ha a Catalunya. Hi ha una diferència de 500 milions. Vagi sumant totes les diferències i es trobarà en què el mètode monetari només medeix d'alguna manera l'impacte de l'activitat concreta que fa en un territori. Però això no té res que veure amb la despesa que un estat independent tindria que assumir i pagar amb els seus diners per donar els serveis que avui, dins de l'estructura competencial de l'Estat, es fa des d'una altra administració. O és que no tindríem ambaixades ni consulats, ni tindríem mínima despesa en defensa, ni tindríem tampoc agència tributària, ni tindríem sistema de... Sí, alguna d'aquestes coses sí, i algunes potser no, però això, evidentment... Per què voldríem ser més o menys semblants a països com Dinamarca o Suècia? Doncs faci la comparació amb el que es gasten en aquests països, amb el que nosaltres ens tindríem que gastar, i surt bastant més dels 5.000 milions.